Doncs avui hem tingut el darrer ple abans de començar el període estival, de les vacances, i el nostre grup municipal volem destacar que ha presentat la moció per al tema dels romanents per poder utilitzar-los. Ja en el ple del 26 de maig vam presentar l'estabilitat pressupostària que va estar votat per unanimitat i va sortir fa poc una gran idea del govern d'Espanya en el que vol utilitzar els nostres romanents com en mode de préstamo a 10 anys. I nosaltres, els ajuntaments, aquests romanents són sacrificis que s'han fet des de l'Ajuntament i estalvis que s'han utilitzat, que ara necessitem per cobrir les necessitats dels nostres veïns i veïnes per les greus conseqüències del Covid-19 i amb els plans de reactivació. Si el govern d'Espanya vol préstecs, que vagi a les entitats bancàries que van rescatar en el seu moment i li demanin a ells. Per un altre punt, ha hagut la moció presentada pel grup Populars en la moció de l'ingrés mínim vital. És de justícia que demanar al govern d'Espanya que si el nostre ajuntament ha de fer tràmits per ajudar els veïns i veïnes a sol·licitar l'ingrés mínim vital, que el govern d'Espanya cobreixi aquestes despeses. Nosaltres el que hem dit és que anem més enllà, perquè entenem que aquestes competències són de prestacions no contributives haurien de ser del govern de la Generalitat, amb una finestreta única, que no volem que passi com amb el CERTO, si amb el CERTO és que ha sigut un caos a l'hora de cobrar-ho. Després ha vingut el punt del tema dels calendaris, de les festes dels festius, que això hem votat a favor, i en precs i preguntes, bueno, també ha vingut el conveni de la xarxa Rescat, que això estem totalment d'acord, és un conveni que oferirà al cos policial de l'Ajuntament els serveis, ràdio i comunicacions més fiables per ells, i entenem que és un conveni adequat. I en precs i preguntes li hem demanat a l'alcalde la cancel·lació de la festa major per responsabilitat amb els veïns i veïnes de Roda de Barà. Entenem que té tota la responsabilitat, però per fer 4 o 5 actes que no podrà gaudir tots els rodencs i rodenques, jo crec que la gent ho entendrà si es cancel·la, i més amb els motius que estem. Per acabar, li he comentat que en el tema de parc i compra tan comentat en aquests mesos i les restriccions d'aparcament del ROC, nosaltres no anàvem a valorar encara la gestió que s'ha realitzat, perquè entenem que hi ha d'haver uns resultats i veure com acaba la temporada. El que sí que li he pregat és que hi hagi comunicació amb els veïns i veïnes de la zona afectada, igual que amb els comerciants i empresaris. I per últim, l'última pregunta ha sigut un tema relacionat amb la brossa del Francasset, que veïns ens van comentar que hi havia brosses orgàniques que van estar setmanes sense recollir, i amb això ha sigut tot. Desitjo que tingueu unes bones vacances, que si hi ha festa major tingueu una petita bona festa major, i si no, que celebreu amb l'esperit de Sant Bartomeu tots els rodents i rodenques aquestes dies. Bona tarda i gràcies. En primer lloc, tinc que dir que m'ha sobtat molt que dues mocions que ha presentat, bueno, una que ha presentat el Populars per Roda, que és estalviar, que el govern d'Espanya pagui els estalvis que suposa la gestió per tindre dret a l'ingrés mínim vital, ha votat en contra el Partit Socialista, jo no ho entenc, i després s'ha abstingut amb una moció que ha presentat Junts per Roda referent a que davant de la situació econòmica davant de la situació econòmica que ha produït i que ve donada pel Covid-19, que els remanents de tesoreria passen a disposició dels ajuntaments. Han sigut dues mocions que s'han estat aprovades per tots els grups municipals, amb la salvetat del Partit Socialista, que s'ha abstingut a un i ha votat en contra de l'altre. Vull dir, dues mocions que el que venen és a interessar-se pel municipi, a facilitar pel municipi aquelles activitats i actuacions que es té que fer referent a la pandèmia del Covid, ja no solament en qüestió de salut, sinó econòmica. I per últim, dintre dels precs i preguntes, hem demanat que l'Ajuntament faci una campanya específica per al jovent en prevenció del Covid-19. I també que s'adureixin les mesures de control de les activitats dels jovens en quant a aquelles que poden provocar un contagi del Covid-19. Creo que es importantísimo esta campaña informativa que debe hacer el Ayuntamiento en cuanto a la prevención del Covid en el colectivo de los jóvenes, que es donde más se está produciendo, y endurecer las medidas por parte de la policía local
para el control de aquellas actividades que ponen en riesgo no solo la vida de los jóvenes, sino de aquellos vecinos rodenques y rodenques de Roda de Vara que están cumpliendo con autorresponsabilidad y modélica lo que es la prevención del COVID-19. Bueno, avui ha sigut un ple bàsicament de tràmit. Teníem un parell de punts que era, bueno, un era de la fixació de les festes locals, que ha sortit per unanimitat, i l'altre la renovació amb el conveni d'adhesió de xarxa Rescat, que també ha sortit per unanimitat, no? Després hi ha hagut dues mocions, que eren poder el pla fort d'avui. Una presentada pel Partit Popular amb el tema sobre els recursos de tramitació de l'ingrés mínim vital, que ha sortit endavant per majoria, amb el vot en contra del Partit Socialista, com és normal, perquè són ells que estan governant i és a Espanya i bueno, tenen una altra manera de veure les coses. No? I l'altra moció és una moció molt ben presentada per Junts per Roda, on anava encaminada amb el romanent municipal. No? Bé, el govern d'Espanya sabem que vol tirar endavant, quedar-se amb el romanent de tots els ajuntaments, i després tornar-ho amb 10 anys i dient en què t'has de gastar el superàvit dels ajuntaments. Amb això, evidentment, no estem d'acord, no? Més amb el tema que estem vivint de la pandèmia, on realment el que necessitem nosaltres són, doncs, si tenim aquests estalvis gràcies a la bona feina feta amb els anys anteriors, doncs poder destinar a nosaltres allò que realment necessitem al municipi. No serà el govern qui ens dirà on podem invertir o no invertir el romanent. No? Després m'han contestat a un parell de preguntes que vaig fer l'altre dia per part dels regidors del Manuel González i la Rosana. Agraeixo molt que ja des de fa uns temps i bueno, des d'aquesta legislatura són els regidors els que van contestant. No? Després he fet dues preguntes. Una envers de la zona verda, que és de parca i compra. Bueno, doncs el tracte discriminatori que existeix entre la part de la plaça i la del municipi. I l'altra, que ja l'havia fet també el senyor Albert Martí de Junts per Roda, envers a la recollida de la brossa amb el nou sistema que tenim. No? Bueno, doncs que estiguem una miqueta pendents perquè en principi no estava funcionant bé, si és veritat que mica en mica s'està millorant. No? I després hem fet un prec, no? Un prec que crec que és prou important vers de la festa major, que segurament, com s'han anul·lat en actes, tots sabem que el jovent tindrà ganes de festa i segurament es munti algun botelló. No? Bé, doncs que tinguem molta cura, que perseguim aquests botellons, que no es facin per evitar contagis al municipi de Roda. Després he fet un agraïment, i ho faig aquí directament, al Departament de Comunicació i de Premsa per la gran feina que esteu fent des de que es va... Bàsicament des de la legislatura, no? Però principalment i molt important ara amb el temps de la pandèmia i amb l'estat d'alarma. No? Estem fent una feina molt, molt ben feta i era normal que avui s'agraeixi de cara al públic que tothom sàpiga què esteu fent realment des de comunicació i premsa. No? Que esteu informant i això s'agraeix estar al dia de tot el que s'està fent a Roda i de tot el que està succeint al municipi de Roda. Res més, molt bona nit a tots i com no es veurem ja fins al ple del setembre, aquells que puguin gaudir de la festa major, encara que sigui una festa major més reduïda, doncs, donar-li ànims, encoratjar-los a que la disfrutin, però sempre prenem aquelles mesures que ens envien, no? El distanciament d'un metre i mig, portar la mascareta i el rentar-nos les mans molt sovint. Molt bona festa major a tothom. Ha tingut lloc l'últim ple abans del mes d'agost. Com ja sabeu, ara ja fins al setembre, si no hi ha res d'urgència, no en farem cap. I en el ple d'avui hem tractat alguns temes força interessants, degut a que hem tingut una moció del PP, per que ho heu pogut veure, que referia al tema de l'ingrés mínim vital i a la necessitat de demanar al govern d'Espanya el cost dels tràmits de gestionar pels nostres veïns i veïnes l'ingrés mínim vital doncs vingui donat pel govern central. Donat que ara haurem de tots els ajuntaments, arrel d'un conveni amb la Seguretat Social, haurem de gestionar aquest ingrés mínim vital, el qual representa
La qual cosa vol dir que haurem de tenir doncs, personal qualificat o reinventar els que ja tenim o tenir que contractar gent nova per poder fer aquests tràmits. I tot i que estem d'acord en que està bé, ho podem fer des de l'Ajuntament, que som la primera administració que els veïns tenen accés, però això, el cost d'això, qui ho ha d'assumir? Els veïns i veïnes de Roda, si és algo que ve donat per un reial decret des del govern central, doncs hauria de venir del govern central, ens haurien donat les eines per poder gestionar-ho, per la qual cosa nosaltres hem votat a favor d'aquesta moció, de saber quins són els costos i de demanar aquests costos al govern central. També hem votat a favor de la moció que ha presentat el nostre company de Junts per Roda, que fa referència a preguntar al govern espanyol per què els ajuntaments no poden utilitzar el seu romanent, és a dir, la seva guardiola, per poder poder treballar els costos que comporta la reactivació comercial i les ajudes que s'han de donar pel tema de la Covid-19, pel tema de la pandèmia. Són uns diners, 14.000 milions d'euros per a tots els municipis, dels quals només ens donen 5.000 milions, i aquests 5.000 milions ens hauran d'anar dient ells amb què els han estat. Cosa que creiem, com bé ha dit el nostre company Fede Royuela, de Tria, que necessitem aquesta autonomia, aquesta llibertat, aquesta independència per poder gestionar nosaltres els nostres diners. Per tant, també hem votat a favor d'aquesta moció que presenta el grup de Junts per Roda. En quant als decrets que ens han donat compte des del senyor alcalde, en Pere Virgili, hem fet una pregunta. Volem saber quin cost tindrà la revista bimensual que per decret començarà el mes d'agost a funcionar, i voldríem saber, la pregunta que hem fet és quin cost tindran aquesta revista, per saber-ho, no que estiguem en contra, sinó que volem saber el cost que tindrà. No hi ha hagut res més en el ple d'enguany, a part de la renovació del conveni d'adhesió a la xarxa Rescat. Evidentment, hem votat a favor. Tot el que sigui màxima seguretat al nostre municipi sempre ens trobaran a favor. I tornar a fixar les festes locals de Roda, que seran el 7 de desembre i el 24 d'agost, com ha vingut sent els últims anys. Poca cosa més que dir, veïns i veïnes, només desitjar-vos a tots que tingueu un bon mes d'agost dintre les mesures que es puguin. El tema de la festa major ja veurem com va, gaudiu el que pugueu i si no, doncs mira, festes particulars o tranquils, sobretot tenir les normes de seguretat pel qual no es pugui desenvolupar un brot aquí a Roda. Ja sabeu que són les mascaretes, renteu-vos les mans i esperem que al setembre tinguem millors solucions per donar i per poder gaudir. Moltes gràcies, bon estiu i ens retrobem al setembre. Bueno, doncs el ple d'aquesta tarda ha estat dels més curts que portem en tot el que va de legislatura, crec. Bé, s'ha fet una proposta de fixació de dues festes locals per l'any 2021, com es fa cada any. Aquí nosaltres, la nostra postura és estar a votar a favor, creiem que no hi ha més discussió, no? En això. També hi ha hagut la renovació del conveni d'adhesió a la xarxa Rescat, que és una xarxa de radiocomunicacions d'emergència i seguretat, no? I tot el que sigui seguretat i estar connectats amb cossos de Mossos d'Esquadra, cossos de tema d'emergències, benvingut sigui, i ja el teníem, o sigui que només el que s'ha fet és renovar pel ple. Sí, que nosaltres aquí també hem votat a favor. En quant als dos següents punts, que han estat dues mocions presentades per dos grups diferents, em detendré una mica més. La primera moció presentada pel grup municipal del Partit Popular sobre recursos de tramitació de l'ingrés vital. La nostra postura ha estat un vot en contra pel següent. Vagi pel davant, nosaltres estem totalment d'acord amb l'ingrés mínim vital. Creiem que és totalment necessari i estem
completament a favor, ja que és una llei innovadora i no només perquè sigui innovadora, perquè sí, sinó perquè passem d'un ajut subsidiari a que això realment sigui un dret subjectiu, que és un salt molt qualitatiu en quant a l'ajuda. Centrant-nos més en la moció, entenem que l'Ajuntament ha de col·laborar i ha de facilitar la gestió de la tramitació. Val la pena dir que ja hi ha serveis que s'estan portant a terme des de l'Ajuntament, que són competències d'altres administracions, com podria ser els temes d'habitatge, per exemple. Però clar, nosaltres el que pensem és que si es demana que es pagui aquesta gestió de l'ingrés mínim vital, perquè no es demana també la gestió de la llei de dependència o els temes d'habitatge, l'oficina d'habitatge que tenim aquí a Roda, que bueno, no són competència, però s'està gestionant des d'aquí, no? Realment veiem darrere d'aquesta moció com una intencionalitat, una merma a aquest ajut que és totalment necessària, i és per això que la nostra postura ha estat en contra. Per últim, a la moció presentada pel grup municipal de Junts per Roda, en relació al romanent municipal, nosaltres entenem que aviam, el problema amb el que ens trobem de no poder utilitzar el romanent municipal ve de la llei d'estabilitat pressupostària de l'any 2012, aprovada pel PP i amb els vots a favor també de CiU, que és la que impedeix que el romanent de l'Ajuntament no es pugui utilitzar en aquests moments. Sobre la moció, nosaltres, òbviament, no estem en contra, ni molt menys, de poder utilitzar el romanent de l'Ajuntament i menys en el context en el que ens trobem. Però actualment el govern central ens trobem que està negociant amb la Federació de Municipis per fer-ho possible ràpidament i en el marc actual. És per això que nosaltres, per no voler adelantar-nos a aconteixements, hem valorat que la nostra posició havia de ser una abstenció, tenint en compte que, òbviament, no estem en contra d'aquesta moció. I res més, fins aquí. Finalment s'ha parlat de la Festa Major, no sabem si finalment es tirarà endavant, s'ha demanat que no es fes per el context de pandèmia en el que ens trobem actualment. Nosaltres bueno, també creiem que en el context que ens trobem és un perill fer una Festa Major i, a més, una Festa Major que no sigui per a tothom, que sigui per uns quants, perquè, òbviament, s'hauran de fer aforos limitats. Entenem que una Festa Major que no sigui per tothom no és una Festa Major. Llavors, bueno, al final decideix l'equip de govern, ells sabran, no? I esperem que no passi res si tiren endavant amb aquesta decisió. Fins aquí res més, que passeu un bon estiu, aprofito la platja i sobretot amb respectant les indicacions de salut que ens hi juguem la vida. Gràcies. Doncs vam tenir un ple una mica en la nostra línia reivindicatiu del que a nosaltres ens agrada defensar, que és l'autonomia local, i en aquest cas es materialitzava en dos punts. Nosaltres sempre hem pensat que com a administració local, com a primera administració, que som pràcticament els que més estem en contacte amb el ciutadà, doncs sempre trobem a faltar una mica doncs una assignació de recursos més coherent, una definició de tasques també més coherent, seria la paraula. I en aquest cas hi havia dos punts que doncs, són totalment diferents un de l'altre, però que incidien en aquest aspecte que a nosaltres ens agrada, com t'he dit abans, reivindicar. No? El primer d'ell era... Doncs hi ha una sèrie d'ajuts, no?, que estan concedits pel govern, aquest, el famós ingrés mínim vital, no?,
doncs, si finalment es posarà en marxa, els ajuntaments tindran un paper important a l'hora de la tramitació i gestió d'aquest ajut. El que es fa a través d'aquesta moció és dir, val, nosaltres encantats de la vida en disposar doncs, tot el necessari perquè aquells que siguin beneficiaris d'aquest ajut o d'aquest ingrés mínim vital accedeixin al mateix. El que passa és que tot això ens comportarà una càrrega de treball, de feina i al final de recursos, i el que a través d'aquesta moció demanem doncs és que hi hagi una assignació, com t'he dit abans, no? Coherent d'aquests recursos. Si m'encarregues una tasca, encantat de la vida de fer-la, perquè sóc el que tinc el ciutadà més a prop, però alhora també m'has de dotar els recursos necessaris per poder-la fer, no? Quelcom totalment lògic, no? Però bé, a vegades es fan aquestes coses, no? T'encarreguen unes feines i no hi ha una contraprestació a l'altra banda per poder-les fer, no? Doncs aquesta moció anava per aquest aspecte. I l'altra que hi havia era una totalment diferent, però també en certa manera incideix en l'autonomia local. Hi ha com una proposta també del govern d'accedir als romanents i als superàvits dels ajuntaments, dels seus pressupostos, per autofinançar-se, en certa manera, no? Queda una mica velat, però al final sembla que van per aquí. I el que estan fent, doncs, és dictar normes d'ús del superàvit, dels romanents, del que pots fer, del que no pots fer. I, en definitiva, és l'estalvi que nosaltres hem generat. El que demanem és poder-lo fer servir per les necessitats del municipi, per les necessitats locals, no? Que no hi hagi una intervenció tan finalista, no? Que fins i tot pot arribar a fer-se càrrec dels teus ingressos, no? El que se sol dir, doncs, el perdit, no? No em surt la paraula, els estalvis, no? Que la hutxa, no? Que la pugui fer servir aquell que l'ha estat omplint, no? No, que no vingui després un altre i s'emporti, doncs, els estalvis d'aquest, no? I bé, anàvem per aquí. Després també ha estat l'últim ple de l'estiu, abans del que seria la parada de l'agost. S'ha parlat molt, a base de precs, preguntes, doncs molt la incidència de tota aquesta situació estranya que ens està tocant passar, no? Hi han hagut novetats a nivell de regulació dels espais d'aparcament, d'accessos a les platges, de fins i tot disposició de les platges, del tema de passarel·les, dutxes, etcètera, etcètera. Doncs hem estat una mica parlant sobre això, posant al dia sobre tots aquests aspectes que malauradament ens han vist obligats a posar sobre la taula de pressa i corrent, no? Perquè ningú, al final, ningú s'esperava que les coses anessin així i cada dia hi havia una novetat diferent, no? I ja estem en aquesta situació que cada dia estàs esperant a veure quines són les notícies o què passa o com has d'actuar, no? Bé, només això, hem fet, doncs, desitjar-li a tothom que tingui, aquells que puguin fer les vacances, que les tinguin bé, que ens surti una temporada, doncs, el més planera possible, el més tranquil·la possible, i que tinguem una contenció d'aquesta situació extraordinària sanitària, no? Que no haguem de fer o de lamentar rebrots ni bueno, situacions d'aquestes, no? I res més, este ha estat el ple.